Mauricio, llama a Juan para adentro. Juan. Los mallorquinos! Bon dia, senyores i senyors. Avui xerrarem sobre els moments irritables. I quin podria ser un bon moment irritable per començar, ma Joan? Aquest. Francisca, per favor, no. Si fes... Joan Antonio! Continuant amb els moments irritables, procedim amb el moment bombo. ¡Uy, pero Nicolau! ¿Cuánto queda? Creo que queda poquito. Em sap greu, Joan Antònia. És que he engreixat 3 o 5 quilos aquest mes. Francisca, saps què és? I cada vegada hi ha més gent fent selfies. Ei, Bernadette, vens a jugar una estoneta amb nosaltres? Vale. Vinga. But first, let me take a selfie. Els pares protagonitzen molt de moments irritables. Aquests són els següents. But first, let me take a selfie. Papà, mira'm, papà! Ei, que no me diguis papà en públic. Padrina, este any el prefe ha vengut a viure amb tu! Qui és? El Lloret Nicolau. No, som en Joan! Quin Joan? Joan d'Escot! Aquell beneit. Arros. Ma Joan! Què? Que prenguis un puto ataque! Vale! Pues ha passat mai que... Ui, què tal? Què tal? Tu vas veure el Barça l'altre dia? Sí, 2-0, Sí. Ai, quin partidazo. I a on vas, tu, ara? No, jo ara anava a repartir aquestes camisetes... Molt bé. De 400 Molt bé. quilos. De què són? D'Elefant Castle, aquestes camisetes? Clar, tu veig que en tu... Sí, per només 6 euros. Ai, però, saps què podríem fer, tu i jo? El que dia hauríem d'anar per Palma a saludar la gent. Sí, de... No. Tu el que has de fer, és reivindicar-te i demanar que mos baixin un poquet si va, que... Tu estàs bé? I aquí un dels moments que m'agraden més. Uau! No, sabies que el Bonet m'ha mandat un hola? Oh, un altre missatge! Perdó, aquest missatge no anava per tu, anava per un altre. Passa en el moment. I fins aquí el vídeo d'avui de moments irritables. Comentau, subscriviu-vos i doneu-li m'agrada si vos ha agradat. Sempre agraïm els vostres missatges de suport i els vostres insistiments a que continuéssim penjant vídeos. Mos encantaria que poséssiu suggeriments en els comentaris sobre què estaria bé fent el pròxim vídeo. No res, i fins aquí el vídeo d'avui. I després hi ha més cada...